molta neu, fort vent i temperatures sota zero. Malgrat de Mar està cobert d'una considerable capa blanca. I és només un exemple, ja que la situació és la mateixa a tot l'Alt Maresme i Selva Marítima. Han estat pocs els que aquesta tarda de dilluns s'han atrevit a sortir al carrer. De fet, Protecció Civil recomana evitar-ho en la mesura del possible i alerta que el temporal i la neu van a més. El consell és també per als cotxes. De moment poden circular amb relativa tranquil·litat pels carrers planers del municipi. Sortir a la carretera, però, és molt més arriscat i temerari fer-ho sense cadenes. A l'hora de redactar aquesta notícia, el Servei Català de Trànsit alerta que l'autopista C32 entre Palafolls i Calella està tallada en ambdós sentits, des del quilòmetre 123 fins al 131. De la mateixa manera, hi ha vies locals impracticables i afectacions al transport públic tant per carretera com al ferroviari. També cal extremar les precaucions arran de mar pel fort onatge. Una altra cosa a fer és treure els objectes de terrasses i balcons o assegurar-los bé perquè no puguin caure. Cal anar amb compte també amb les plaques de neu que es desprenen de les teulades i amb les de gel que es formen al terra. Pel que fa a les escoles de l'àrea de la Tordera, n'hi ha que ni tan sols han obert davant el panorama d'aquest matí. Les que ho han fet han donat via lliure als pares i mares perquè anessin a recollir els seus fills quan poguessin. Els serveis d'emergències, policia i bombers estan atenent diversos incidents provocats pel temporal i reiteren la recomanació de quedar-se a casa.